Bona nit i benvinguts de nou al programa Vides. Avui és un dia molt especial perquè ens acompanya un dels millors esportistes de la comarca. Efectivament, Albert, el nostre convidat és tricampió d'Europa i del món en la modalitat d'hoquei patins. Doncs som-hi, anem a conèixer-lo. Anem. Titi Roca, de nom Josep Maria, és l'actual capità de l'equip d'hoquei sobre patins del Club Patí Vic. Va néixer a Vic el 1982. En els últims anys ha estat conegut per la seva feina com a davanter a l'equip de Vic i a la selecció. Avui, però, ve al nostre programa a explicar-nos secrets sobre la seva vida, la gent que l'envolta i l'evolució de la seva aventura esportiva. Bona nit, Titi, i benvingut. Primer de tot, ens agradaria conèixer qui és Titi Roca. Bueno, Titi Roca és un noi que va néixer aquí a Vic, que té 30 anys, que des de molt petit que practica el hoquei. Va començar amb el futbol sala, però just al moment que t'has d'inclinar cap a un, doncs em vaig inclinar cap al hoquei i un noi que ha estudiat arquitectura i, bueno, un noi normal. Sempre sentim el nom Titi, però molta gent no sabem d'on prové. D'on ens podries informar que procedeix aquest nom? Titi, ben bé no sé d'on procedeix, el que passa que pràcticament és el meu nom, perquè si em crides pel nom que és Josep Maria, no contesto perquè tothom em diu Titi, no? El que passa que hi ha gent que em diu que des de molt petit, quan anava a la guarderia, hi havia la típica broma del nom, de cosetes, i van començar a dir Titi, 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 i em va quedar aquest nom, no? I hi ha gent que diu que ve del meu tiet, que també li diuen Titi, i com si vingués d'ell, no? Ben bé, no ho he sabut mai, però sí que he sabut que o em crides per Titi o segurament no contesto. Tens un palmarès bastant envejable i podríem destacar que ets dels millors esportistes que tindríem aquí a la comarca d'Osona. Però ens agradaria saber com és la vida de Titi Roca com a capità d'un club de la màxima categoria que és l'hoquei Lliga i com a tricampió d'Europa i del món. Bueno, jo diria que el fet de ser capità d'un equip no t'has de pensar que ets algú més que els altres companys que tens a l'equip, no? Jo diria que la meva funció a l'equip és una mica ser la mà dreta dels jugadors i la mà dreta de l'entrenador pel moment que s'han de connectar entre ells, no? El que passa que, depenent, per exemple, amb l'equip que tenim últimament, aquest rol quasi bé no l'has de fer perquè hi ha molt bon ambient, tens molta comunicació, tothom té molta comunicació amb l'entrenador i això. El que passa que el rol del capità és una mica, que ets com l'imatge també una mica dels altres, no? O sigui, per tant, hauries de ser el primer sempre amb tot, has de com donar exemple, però ja et dic, com que tampoc m'agrada ser més que els altres ni molt menys, el que intento ser és com els altres i si haig de fer alguna funció en algun moment que és com a pròpia de capità, com anar amb l'àrbitre a protestar o comentar-li coses, es fa, però sense pensar-te que vés a saber què. Portes molts anys jugant a hoquei i concretament al Club Patí Vic. Has fet molts gols, però amb quin gol et quedaries? Quin seria el millor gol per tu? És difícil, quedar-te amb un gol i dir aquest és el millor, perquè segurament si fessis l'entrevista fa 3 anys enrere igual me'n recordo d'un gol que hagués estat més recent, no? Però ara així, jo diria que és el gol que vaig fer a la final de la Copa del Rei de la Corunya, que em sembla fa 3 anys o més o menys, que el partit anava molt ajustat i és un gol de penal, que jo estava a la banqueta, em fan sortir per tirar el penal i et queda aquesta sensació de que com que el partit és una final i tot això et queda aquesta sensació i sempre te'n recordes més, no? Però segurament igual a la Lliga passada tens algun gol que és maco o que en aquell moment et va fer molta il·lusió, però si ara em dius quin és, igual et diria aquest. Quina sensació vas tenir dintre teu quan vas veure que la pilota entrava dins la porteria? És una sensació d'alegria, no? De felicitat, perquè veus tothom que està content, veus la gent de la grada que t'ha vingut a seguir, familiars, amics i de tot, i a part veus tota la gent de l'equip, no? Però ja et dic, tampoc és una cosa que es pugui explicar com molt bé perquè t'hi has de trobar, no? Hi ha vegades que et diuen, què sents? Bueno, no ho sé, Costa d'explicar. més o menys, no? El que passa que sí, és felicitat i no saps ben bé on ets perquè vas veient que et passen coses, et tires a terra, et venen, t'abracen, t'aixequen, bueno, saps? És un seguit de coses que costa explicar. Portes molts anys, com he dit, al Club Patí Vic, però segurament algun cop potser t'has plantejat jugar amb algun altre. Quin club d'hoquei t'agradaria jugar, si no fos el Vic? Jo ho dic sempre, aquí estic molt bé i em tracten molt bé i com el Vic segurament per mi no n'hi ha cap, no? Però si
si et contesto com a esportista de hoquei, gent que vulgui, com un que vulgui triomfar i vulgui estar al màxim nivell, jo diria que el Barça està per damunt de tots, com a mínim per la meva manera de veure, perquè és un equip que sempre està dalt, que sempre té l'obligació de guanyar, per tant, si vas allà, a part de que entrenes amb els millors, perquè allà contínuament tenen un equip de professionals i que et tracten bé i jugadors molt bons, i si no hi ha altres dos equips com és el Reus o el Liceu, que són dos equips que sempre han estat a dalt de tot i són equips que sempre et queda aquesta cosa de que si pots anar a jugar i no estàs bé a Vic o no et volen a Vic, doncs si tingués la possibilitat seria un d'aquests tres, no? Tots els jugadors molts cops tenen rituals o manies abans d'entrar a la pista. Quina seria la teva? Què seria el que fas sempre perquè et porti bona sort o per tenir bones vibracions abans d'entrar? Jo diria que va a ratxes, això, perquè a vegades penses, avui són tonteries, no? Però el calçotet que portes has guanyat, la final aquest, dius, doncs jugarem aquests, surts amb el peu dret, normalment em cordo primer el patí dret, després l'esquerra, l'espinillera dreta, després l'esquerra, la jonellera dreta, després l'esquerra. Ara estic fent això, entre altres coses que igual val més que no les expliqui, no? Però igual em passa un partit que he fet això i no m'ha funcionat i començo al revés, no? I si em funciona canviaré. Soc maniàtic amb coses, però n'hi ha d'altres que penses, hi ha tantes coses que si passa alguna cosa és que ha de passar ja al final, perquè si no has d'estar tot el dia amb cosetes i això i tal. Portes també molts anys jugant amb la selecció espanyola, però l'altre dia en una entrevista Pedrito Gil deia que se sentia estrany ell, perquè tots volíeu jugar amb Catalunya. La meva pregunta seria què sent un català que juga i triomfa amb la selecció espanyola? Com se sent un català? És complicat, jo em sento català i no espanyol, no? El que passa que, per desgràcia nostra, i de tots els esports, em sembla, no sé si n'hi ha algun, però no podem disfrutar de jugar un mundial ni un europeu amb la selecció catalana. Després a l'esportista a vegades ens fiquen aquesta cosa de has de dir que no a anar a la selecció espanyola, perquè si ets català i realment sents català que vas a jugar amb la selecció espanyola, no? Però jo com a esportista de hoquei, l'única manera que tinc jo per guanyar un mundial o un europeu és competint amb la selecció espanyola. Per tant, jo vaig arribar a un moment que dius, si el que vull és disfrutar del hoquei a un nivell alt o al màxim nivell, l'única manera que tingui és aquesta, jo la vull disfrutar. O sigui, jo vull disfrutar un mundial, jo vull disfrutar un europeu, per tant només puc anar bé. Ara, el dia que tu puguis triar, jo triaria Catalunya i estic convençut que molta gent de la que està competint amb la selecció espanyola triaria Catalunya, però aquí ja no m'hi fico i cadascú que triï el que finalment pugui o vulgui. Quins serien els 3 millors moments que recordes jugant a hoquei? No necessàriament haurien de ser gols.